Finalment, l'instant és aquí. Finalment, l'instant és aquí. L'instant en què, donant la cara als miralls que emmascaren la façana de la casa on vas abandonar a l'amada descabellada per sempre més, enarbores a la copa alta de l'acàcia florida prematurament la teva negra oriflama. Escoltes la fanfàrria esmolada d'un escamot de secs, l'últim dels teus proselitismes, t'aclofes la màscara, caces de les mànigues de blonda negra al teu vestit gris, t'enrinxes a l'arbre parapetat pels plecs de l'oriflama, és el començament del vol. No, ningú saber rondar com tu al voltant d'aquesta casa. Cau la nit i tu, que sures boca en l'aire, els miralls de la casa s'inclinen permanentment recolectors de la teva ombra, les estrelles cauen i t'estripen la màscara. Els ulls que s'orienten cap al teu cor, on la fulla del sicòmor és atrapada pel foc, de la primera a la darrera de les estrelles que s'hi arrepleguen, un ocell menor, la mort, gravita entorn teu, mentre la teva llengua il·lusa brama el teu nom.